El govern reclama a l'Estat més de 1.300 milions d'euros en inversions estatutàries que no han arribat a les illes. Segons l'anàlisi realitzat per l'executiu, 500 milions corresponen a 22 convenis ja licitats entre els anys 2007 i 2011 i 800 milions a inversions que no s'han reclamat durant la passada legislatura. El govern reclamarà la pròrroga dels convenis ja licitats per no perdre aquestes inversions i també per no haver de retornar 86 milions que s'han rebut però que encara estan pendents d'execució. L'executiu autonòmic no descarta acudir a la via judicial si no obté una solució per la via política. I han recordat que les Balears és la comunitat que menys inversió rep de tot l'Estat. Convenis signats, els recursos dels quals no han arribat. Ens hem trobat recursos ingressats, els projectes dels quals no s'han executat i ens hem trobat cap proposta per a l'execució de noves inversions a les Balears. L'Estat no només no ha complit en les Illes Balears, sinó que fins i tot ara mos començarà a reclamar una part d'aquestes quantitats. Per tant, és evident que estem davant d'una situació absolutament injusta, no volguda, producte en part d'una posició de l'Estat que no ha pagat, producte en part de que durant aquests 4 anys darrers no s'han estat executant els projectes que s'havien d'executar.